mínimo ten en cuenta que siendo muy optimista, serán 10 años que tienes que esperar a que se acabe la guerra. Siendo muy optimista, ¿Qué tal? Hola. Buenas noches. Me toca presentar esto con una sopa impresionante, pero bueno, supongo que muchos de nosotros estamos así. Como sabéis, en Fenómena tenemos una sección habitual que es la de Fenómena Premier, donde presentamos películas que por circunstancias no han llegado a las pantallas, películas que no tienen distribución en nuestro país o simplemente pues a veces que tuvieron una mala distribución, pero generalmente son películas que no hemos podido ver. De hecho, este mes tenemos la oportunidad de, además de esta noche, de recuperar La broma asesina, una película que sí se ha estrenado en Estados Unidos, Batman, una película de animación, y Yoga Hosers, que es la última locura de Kevin Smith, que también podremos ver aquí y que no tiene visos de que se vaya a estrenar nunca. Así que continuaremos en esta línea. Hay muchísimas otras películas, como Southland Tales, por ejemplo, que quisiéramos ver, de Richard Kelly, y otros muchos títulos que bueno, son complicados de conseguir, precisamente por eso, por la falta de distribuidor que hay en nuestro país, pero que intentamos buscar en el extranjero y traerlas. En este caso, Final Fantasy XV, King's Life, y hoy tenemos la suerte de poderla ver en pantalla grande por primera vez. Creo que, no sé si está a punto o ya se ha editado en Blu-ray, pero sí tuvo un estreno en algún otro lugar del mundo. Y para ello hemos querido invitar a una persona, uno de los animadores de personajes, que ha tenido un trabajo destacado en esta película y que es de aquí. Así que me gustaría presentaros a Lluís Danti, que ha estado vinculado con la empresa Image Engine, y aquí lo tenemos. Hola, molt bona nit, molt bon vespre. Bé, em dic, com m'ha introduït, em dic Lluís Danti, soc animador de personatges 3D i he tingut la sort de treballar en el tercer acte d'aquesta pel·lícula. Tinc 8 anys d'experiència animant en pel·lícules, animant en videojocs, en cinemàtiques, i l'any passat, el 2015, estava treballant a Amsterdam, estava treballant en una empresa que potser alguns coneixeu, es diu Guerrilla Games. Estava treballant per un videojoc de Play 4, el Horizon, i al novembre, més o menys, vaig rebre un email d'una empresa que es diu Image Engine, i en el qual deien que havien vist el meu treball, sobretot durant la meva època a Japó, i que estaven molt interessats en el que feia i que els agradaria comptar amb la meva experiència per un nou projecte que acabava d'entrar. El projecte, evidentment, es tracta de Final Fantasy, i bé, em vaig ficar molt content quan vaig rebre aquest email. Final Fantasy per mi és una franquícia que porto jugant des que soc un teenager i és tot un honor poder treballar en ella. De totes formes, l'empresa estava a British Columbia, a Vancouver, a la costa oest, i és una decisió difícil, però bé, després de donar-li moltes voltes vaig dir, collons, tio, ho has de fer això. I vaig decidir viatjar fins a Canadà per treballar en aquesta pel·lícula. Abans de començar a parlar pròpiament sobre Final Fantasy, crec que és interessant conèixer també una miqueta el background del meu estudi. Com he dit, s'anomena Image Engine, està a Vancouver, i poder pel nom no us soni, però són els responsables de pel·lícules de ciència-ficció bastant reputades, com per exemple District 9 o Elysium o per exemple la més recent Chappie. Totes elles són del Neil Blomkamp, un director que realment m'encanta i que penso que és l'autèntic hereu de la ciència-ficció moderna, i també va ser una de les raons per les quals em va motivar a anar en aquest estudi. Llavors, ara sí, pròpiament podem parlar de King's Life. Dintre de Square Enix, que és la companyia que ha creat Final Fantasy, hi ha una divisió que s'anomena Visual Works, i aquesta gent el que fan és s'encarreguen de tot el 3D, tot el 3D de Square Enix. Ja fan cinemàtiques, fan per exemple pel·lícules o fins i tot les màquines de pachinko, aquestes japoneses, ho fan ells. I una de les seves primeres pel·lícules, alguns recordareu, és la de Final Fantasy The Spirits Within, del 2001, que en la seva època era així com superrealista, però bueno, ja després, 15 anys després, s'ha quedat una miqueta per bastissants, però en el seu dia va ser molt trencadora. Llavors també aquesta gent ha treballat en una pel·lícula que es diu, és la de Advent Children, Final Fantasy VII Advent Children, del 2005, i personalment m'agrada molt. No va tenir un release als cinemes, va sortir directament en Blu-ray,
però l'animació i sobretot, si la primera era més realista, aquesta era més estilitzada, l'animació és una passada, m'agrada molt aquesta pel·lícula. I llavors anem a parar a la tercera pel·lícula de Visual Wars, que és aquesta, Final Fantasy XV. La diferència entre Final Fantasy XV i les altres dues és que per aquesta pel·lícula el que van decidir fer va ser contractar estudis occidentals, algo una miqueta estrany, no? Pensant en la filosofia japonesa, no? Jo me lo guiso, jo me lo como, però han contractat estudis occidentals, un d'ells és el que vaig treballar jo, però n'hi ha altres. Van contractar, per exemple, també Third Floor per fer la previsualització de la pel·li. Van contractar un estudi d'Hongria que es diu Digic Pictures, que s'han encarregat del primer acte de la pel·li, que és una passada. Ja veureu quan veureu la pel·lícula, és increïble. També hi ha un altre estudi occidental de British Columbia, de Vancouver, que es diu Waterproof Studios, que s'ha encarregat del segon acte de la pel·li, de la meitat de la pel·lícula, i sota el meu punt de vista patina una mica, no crec que està a l'altura, sincerament, del primer acte, però bueno, és un estudi jove que té 2 anys i que probablement no tindria que haver acceptat aquesta feina, però la van acceptar i s'estan ofegant una mica, van tenir que delegar shots a altres empreses. I després el tercer acte de la pel·li, de Kingslave, l'hem fet nosaltres, l'hem fet a Image Engine, és on jo he treballat com a animador sènior. Aquestes batalles entre superrobots. Llavors, a nivell d'animació, penso que hi ha hagut un repte molt important, que és sobre el que jo puc parlar, i és que la majoria de la pel·lícula ha estat creada a partir de motion capture, que és això que els actors els hi fiquen boletes per al cos, no? I després es fica tota aquesta informació als personatges i bé. Això ha cobert, també inclús s'ha fet a nivell facial, motion capture, això ha cobert la gran part de la pel·lícula, però llavors hi ha altres escenes, sobretot en el tercer acte, que és la batalla final, que no es pot capturar, és a dir, no pots capturar un tio que en un edifici de 60 metres, el pots capturar si l'emputxes, no? I aquí és on entra el paper dels animadors keyframe, és a dir, la meva feina. Llavors penso que era molt important mantenir aquesta consistència entre el que és captura de moviment i el que és animació keyframe, i penso que s'ha aconseguit. L'aspecte visual de la pel·lícula es manté homogeni, el 90% dels casos, i és algo molt difícil, realment, a animació keyframe, elevar la qualitat fins que pugui colar per capturar el moviment. Penso que és una de les coses que s'ha fet a Image Engine i ha quedat de puta mare. I llavors, finalment, parlar del release. La pel·lícula s'ha estrenat a Nord-Amèrica, s'ha estrenat al teatre, als cinemes a Nord-Amèrica, s'ha estrenat a Mèxic, als Estats Units i a Canadà. Llavors també hem tingut un release a Japó, evidentment, que realment ha fet molts calés, està entre el top 10, el van estrenar fa com 2 mesos. I llavors aquí a Europa, lamentablement, ens hem tingut que conformar doncs, això, amb un release a través de digital, a través d'iTunes, i també del Blu-ray, que l'he comprat avui, per cert, 20 pavos. Però bueno, gràcies a Déu estem aquí al Fenòmena, no? I tenim la sort de poder-lo veure en pantalla gegant. Jo no l'he vist, la pel·lícula no l'he vist tota sencera, o sigui que per mi també serà una premiere. I res més, agrair a Fenòmena de ser-me a presentar aquesta pel·lícula que amb tant esforç hem tirat endavant durant aquest any, i llavors quan s'acabi la projecció estaré per aquí fent una birra o el que sigui, si algú té interès en l'animació o si em vol saber una miqueta més, estic a la vostra disposició. Moltes gràcies.